A principis de gener del 1939, la República estava gairebé vençuda militarment. El dia abans de l'ocupació per l'exèrcit franquista de Tarragona, per ordre de l'autoritat militar, s'ordenava l'abandonament de la ciutat de Tarragona. Grups de refugiats que caminen a peu per la carretera, altres que estan aturats a peu de carretera esperant que arribin els camions per poder pujar i fugir. Hem de tenir en compte que aleshores Catalunya no arriba a 3 milions d'habitants, 470.000 persones que se'n vagin, una xifra extraordinària. És un autèntic èxode d'un poble. La història dels refugiats és la història de la guerra del segle XXI. Famílies destrossades, amb totes les seves coses en un carro, i després els carros destrossats. El reportatge del 15 de gener són un total de 101 fotografies. Es van capturar a la carretera de Barcelona a Tarragona. Ell té un deute amb Espanya que el va convertir en el fotògraf de guerra més gran del món. Avui, quan es parla de la guerra d'Espanya, sovint s'il·lustren fotos seves. Los ideales por los que él había luchado se perdieron en esa guerra, perdió parte de su vida. El que li importa més són els espanyols. Això es veu en els peus de foto, en els enquadraments. Ell va veure el sofriment que provocava la guerra i m'alegro que finalment això surti a la llum. He quedat sorprès de la serenor amb què assumeixen el seu destí i renuncien a tot el que encara els quedava en aquest món. Em fa terror pensar que altres centenars de milers de persones d'altres parts del món puguin patir la mateixa sort. Així és com s'ha tornat en aquests darrers anys el món on volíem viure. La defensa absoluta de Catalunya d'una forma heroica total ha sigut a la batalla de l'Ebre. Una vegada enfonsat l'exèrcit català a l'Ebre ja no hi ha possibilitats militars de defensa reals per enfrontar-se a la màquina bèl·lica tan extraordinària del franquisme. Els franquistes ja havien pres una bona part del nord de la província de Lleida i, naturalment, quan hi van entrar, van dur a terme una repressió horrorosa després de bombardejar diversos pobles i ciutats. Allò va ser el principi de la terrible repressió de Catalunya. Tarragona serà una ciutat que patirà prop de 150 agressions aèries. Això causarà 230 víctimes mortals i més de 350 ferits. Això en una població que no arribava en aquells anys als 30.000 habitants. El 15 de gener de 1939, Capa i una colla de corresponsals internacionals arriben a Tarragona sobre les 9 del matí. Ells entren a la ciutat fins a la Rambla Nova, d'allí ja no passen. Per tant, es queden a uns centenars de metres del front. En aquest indret, Robert Capa es va trobar amb els primers refugiats i va fer les primeres fotografies d'aquella jornada.
a Tarragona, esperant els últims camions per refugiats. La ciutat, on fins fa pocs dies a les fàbriques encara es feien 2 i 3 torns, ara sembla ben bé morta. A poc, el seu objectiu només era intentar arribar a la frontera amb França. Amb carro, amb mula, a peu, com podien. El reportatge del 15 de gener són un total de 101 fotografies. Els negatius, les còpies originals i els seus textos es troben tots a l'International Center of Photography de Nova York. L'International Center of Photography va ser fundat el 1974 pel germà de Robert Capa, Cornel Capa. Aquí tenim tots els seus negatius, moltes còpies originals, unes 10.000 còpies originals i unes 10.000 més de contemporànies, els seus quaderns de contactes, cartes, papers, peus de foto, revistes on es publicaven les seves fotos. Per tant, és un arxiu molt complet de tota la seva obra. Robert Capa va anar a Espanya el 1936 i aleshores era pràcticament un desconegut. Havia treballat molt poc abans d'aquella guerra. La seva foto més famosa era una foto de Trotsky fent un discurs a Copenhagen el 1933. La foto ja tenia trets de les primeres fotos de Capa, aquella sensació d'acció tan forta i de justícia. A París hi havia desenes de milers de refugiats alemanys, polonesos, hongaresos. Sovint eren jueus, però no sempre. I tots lluitaven per sobreviure com podien. Una manera de sobreviure per aquella gent era fer fotos. Per fer fotos no calia parlar. Per això intentaven vendre les seves fotos a les publicacions. Ell vivia d'allò. A les cartes que escrivia a la seva mare sempre li explicava que tenia dificultats per menjar, literalment, i que havia de buscar la manera de moure's com a fotògraf en una ciutat on hi havia molt bons fotògrafs. Si m'haguéssiu fet aquesta entrevista fa 5 anys, m'hauríeu trobat en una habitació petita de Sud-àfrica, amb un matalàs per terra i una finestreta, i de tant en tant una rata morta a la cuina. Al principi, la majoria de freelance anem així. Capa vivia molt modestament. Crec que ara encara es va molt com s'anava aleshores. Dorms on trobes un lloc per dormir, t'emportes moltes coses per menjar i, si no, ho demanes, ho agafes prestat o ho robes. Crec que en els moments de caos tot això no ha canviat gaire. Capa era un fotògraf que, com molts altres companys seus,
Lluitava per publicar les seves fotos, lluitava per fer-se un nom. Penso que abans del 1939, Capa era un dels nombrosos fotoperiodistes que es descobrien a si mateixos com a fotògrafs, que descobrien el mitjà del fotoperiodisme. La guerra d'Espanya va ser l'oportunitat de Robert Capa. Ell va ser des del principi i va anar per la revista Vue. Fins a la Guerra Civil Espanyola, les guerres no estaven gaire ben cobertes. L'obra que va fer a Espanya va ser la més important dels seus primers anys. I també va ser molt important per la història de la fotografia. Això són les còpies originals que van fer en aquella època. Són unes còpies petites i molt bones que enviaven a les revistes. Aquest és el seu segell personal i això és el seu sistema de classificació. La E vol dir Espanya, el 8 vol dir 8è reportatge i el 12, 12a foto. Aquest 18 vol dir que és la 18a còpia del grup. Aquestes fotografies es van publicar en diverses revistes. Regard, que va publicar fotos seves durant tota la guerra, Ce Soir, que era un diari parisenc que publicava les seves fotos. També les van publicar a la revista sueca Z, una revista suïssa, Picture Post d'Anglaterra i segurament Life dels Estats Units. Això vol dir que aquest reportatge va tenir molt bona distribució. Les següents fotografies Capa les va capturar a la carretera que va de Tarragona a Barcelona. Grups de refugiats que caminen a peu per la carretera, altres que estan aturats a peu de carretera esperant que arribin els camions per poder pujar i fugir, carros i carros i carros que emprenen la fugida cap a Barcelona. Venien d'allà, però ja venien d'allà on hi havia la guerra, d'allà on hi havia el front, i altres que per por marxaven, oi? I van tiraven així, tota la carretera plena, un carro darrere l'altre. Venien de per allà a l'Aragó, uns carros que tenien unes rodes altes i uns matxos grossos. No eren l'estil d'aquí. Allà a casa van rentar la roba i van descansar una mica i llavors va tornar a engegar amunt. Clar, perquè tants dies cap a França, una hora o altra havien de descansar aquesta gent. Però tanta gent va marxar cap a França. La carretera sempre anava plena. Però és que la gent marxaven, i no sabien cap on anaven, cap a Barcelona, deien. I cap a França. Però ja no n'hi devien arribar a la meitat dels que marxaven. Aquest pastor és un avi. Agafat de bracet de la seva muller, una dona refeta, i acompanyat de la filla i de la neta, fa el llarg camí que porta cap a Barcelona, on només ha estat una vegada en tota la vida, ja fa més de 30 anys. Es calcula que a Catalunya hi havia aleshores uns 800.000 refugiats. Venien de tot arreu, d'Andalusia, d'Extremadura, de Castella, de totes les parts que havia triomfat de la revolta militar. A partir del trencament del front per part de les tropes franquistes, també molts refugiats de pobles de Catalunya, molts d'ells catalans, també se sumen amb aquests refugiats i tots van fugir.
Hem de tenir en compte que aleshores Catalunya no arriba a 3 milions d'habitants, 470.000 persones que se'n vagin, una xifra extraordinària. D'acord que hi havia gent d'origen no català, però se suposa que de tots aquests fugitius una xifra important són d'origen català. És una xifra extraordinària, és un autèntic èxode d'un poble. Aquí la carretera comença a enfilar-se lleugerament i les mules estan esgotades. De manera que els refugiats s'han de posar a empènyer els carros ells mateixos. A mí no me interesa para nada la foto de Capa en la guerra, en el frente. El resto de las fotografías de Capa que me interesan son las fotos de la retaguardia. Las fotos que hace sobre los verdaderos protagonistas de la guerra, que no son los combatientes, son las víctimas civiles. Y ahí es donde él consigue extraer lo mejor que tenía en sus venas, que era la pasión por la fotografía, pero también la pasión por las historias de perdedores. Aquestes fotografies del 15 de gener són el testimoni de la derrota del país, conseqüència de la derrota militar. Aquesta és la derrota de la població civil. La gent que fugia cap a l'exili ho feien en silenci, ho feien en recolliment, ho feien amb una enorme dignitat. Això ens ho diuen els corresponsals internacionals. Las mujeres suelen llorar mucho en la guerra y los niños lloran mucho en la guerra. En cambio no se ven fotografías de este tipo. Es como si él quisiera decir, bueno, incluso en estos momentos duros en los que la gente está huyendo ya rendidos, ¿no? Los quiero mostrar con dignidad. Si no estás dispuesto a sentir en tu interior el dolor de las víctimas, el impacto de ese dolor en tu interior, jamás vas a poder transmitir con decencia. Es tracta d'això. Quan connectes de veritat amb una història i ets un bon fotògraf, els sentiments surten a la llum de manera natural. Si no hi connectes, no surten. No t'has de sentir amenaçat ni has de tenir por. A mi, aquestes fotos de refugiats són les que em trasbalsen més. Em trenca el cor pensar què devia sentir aquella gent, sabent que molts no tornarien a casa seva, i ni tan sols a Espanya un cop travessessin la frontera francesa. Sé que era aquell dia, perquè m'heu dit que era aquell dia. Però aquelles fotos de refugiats carregats de maletes s'haurien pogut fer ahir, fa 10 anys, 20 o 30. El fet que la gent fugi de la guerra no ha canviat gaire en 100 anys, ni segurament en 1000. La guerra canvia molt poc. La guerra és la guerra. És com l'amor. Esta fotografía, es que yo he visto esta fotografía 1000 veces en Kosovo. Estas fotografías podía ser cuando llegaban los Hutus a Goma, huyendo de Ruanda, porque los militares tutsis los estaban persiguiendo, ¿no? La llegada de los kosovares a Albania, ¿no? La llegada de los bosnios a Tuzla cuando huían de Srebrenica en el 95, ¿no? Lamentablement, és una cosa que es veu sovint al món. En qualsevol moment pots trobar refugiats que se'n van. Són unes escenes pràcticament iguals que les que Capa va fotografiar el 1939. És una part important de la guerra. Ara mirem aquestes imatges de refugiats i les reconeixem. Ens resulten familiars, encara que no coneguem les imatges en concret. Ja sabem que són refugiats, perquè n'hem vist un munt de vegades. Són tan habituals que, en certa manera, han deixat d'afectar-nos.
És important localitzar els punts exactes on Robert Capa va captar les seves fotografies, perquè una cosa és llegir en un peu de pàgina una referència geogràfica a un poble o una ciutat i l'altra és veure-ho directament, perquè fa 75 anys tu t'hi podries haver trobat en aquelles circumstàncies i ser tu un dels protagonistes del capítol més tràgic de la història del segle XX a Espanya. La panoràmica és exactament igual vista des de la Nacional 340 ara que fa 75 anys. Veiem el Puig de Sant Antoni completament pla, a l'esquerra l'ermita de Sant Antoni de Pàdua i a sota el poble d'Albinyana. És molt interessant per tothom, però sobretot per les generacions joves, perquè així veuen més clarament que allò és història de debò, que va passar de veritat, que aquell edifici encara hi és i que allò és un fet que va passar fa 70 o 80 anys. Quan intento explicar als meus alumnes dels Estats Units que hi va haver gent de la seva edat i del seu país que va llegir o va sentir dir que hi havia una guerra civil a Espanya i van decidir jugar-se la vida per fer de voluntaris en un exèrcit, encara que ells fossin pacifistes, els meus alumnes en ple 2014 ho troben inimaginable. No s'ho poden imaginar. La guerra civil espanyola els sembla molt llunyana i penso que als espanyols d'avui dia els passa el mateix. Crec que agafar les fotos i localitzar el lloc on es van fer per adonar-se que el paisatge ha canviat molt poc i poder dir això va passar aquí és una manera d'escurçar aquesta distància, de fer-les més properes. Estem ara exactament en el mateix punt on es va situar Robert Capa i ho sabem perquè a la dreta es veuen les últimes cases de la Gornal i perquè aquí la carretera comença a fer una mica de pujada abans d'arribar a l'Arbós. En aquest mateix punt es va girar 180 graus i va fotografiar aquests 3 refugiats entrant a l'Arbós. I ho sabem perquè per aquí dalt treuen al cap les dues torratxes del Palau Gener Batet de l'Arbós. Aquí tenim tot el rodet. Capa veu el carro, el va seguint a mesura que es va acostant i després gira la càmera. Aquesta foto és la millor. No sóc un home polític, deia un granger de l'Ebre. Aguantava les regnes del seu carro amb la mà esquerra i amb la dreta aguantava un xai al seient del costat. A la falda de la dona hi havia un nen robust i ben alimentat, de 3 o 4 anys. És evident que fins fa només uns dies aquestes persones no eren pobres. Certs vestigis de prosperitat són presents en alguns refugiats, però fins i tot això desapareixerà ben aviat. D'aquesta fotografia, Capa comenta que hi veiem un nen molt ben alimentat de 4 anys.
Ara sabem que no era un nen, ni que tenia 4 anys. Era una nena que tenia 1 any, que es deia Aroma Beltrán Trilla. Aroma és un nom laic, per tant, molt propi de l'època. Viatjava amb la seva àvia i amb el seu oncle i venien de Benifallet. Ella era molt menudeta. Sabia que la família que es trobava era el pom de flors, perquè els altres eren grans i només tenien en ella. I este retrat, segons diuen el retrat que hi ha, el van fer per allà al Vendrell. I el retor va anar a França i va trobar el llibre este. I al veure el llibre va veure que eren els vells. I vam dir que me'l portés. No me'l va portar, no. Com que era de la passionària i no ho va voler. I abans de molt buscar, encara el vam trobar a Barcelona, este llibre. Això per en ella. Per en ella això té un retrat de la desmandada i tot això no deixa de ser una joia. Ella també li va dir que estava als Estats Units exposada este retrat, però encara més auge, més ample. Aquí és quan tenim la xiqueta petita. Com que no teníem a moto, anàvem en bicicleta. I ella anava al portamantes, a la bicicleta. Sa mare, quan la foto del carro, estava guardant les ovelles. Això no surt al retrat. El pare està a França. Van estar molt temps, anys. Claro, va ser una bona persona. No conto que hagi tingut del poble que pugui dir així contra ell. Només que mira que l'enterro, que la van enterrar. El poble es va volcar. No les van batejar. A ella li van ficar home, a un altre li van ficar llibertat, a l'altre li van ficar harmonia. Quan va vindre de França, el retor que havia, els va fer casar i combregar, i batejar i combregar a ella. I li va ficar Dolores. Però, al museu de relacionament, el nom de Dolores no me'l donaven, tenia el nom de Roma. Aquí hi ha el peu de foto en alemany i en anglès. Naturalment, no és veritat que les fotos puguin explicar històries sense peu de foto. Una de les lliçons que va donar la Guerra Civil Espanyola és que la il·lusió que una fotografia sense context pot significar alguna cosa concreta és falsa. Un bon exemple d'això és que, a la Guerra Civil, algunes imatges van ser utilitzades tant pels franquistes com pels republicans. Només van haver de canviar els peus de foto. A la Guerra Civil Espanyola ens trobem per primera vegada amb el fotoperiodisme modern. Era un fenomen relativament nou, on el fotògraf que havia estat sempre un acompanyant d'un escriptor, d'un periodista de pluma, de cop i volta tenia una capacitat d'explicar les seves pròpies històries amb una independència que fins aleshores no havia tingut.
Hi havia el costum de posar peus de foto mecanografiats amb una mica d'informació al revers de la còpia. Eren poc detallats en aquella època, però el text més extens de Capa, escrit al gener del 1939, durant les 2 setmanes que va fer fotos pels voltants de Barcelona, és diferent. És gairebé una mirada interior a la seva relació personal i emocional, no tan sols amb la política, sinó amb el que fotografiava i amb el dolor. No hi ha gaires moments en les seves cartes o en els seus peus de foto on es vegi aquesta mena d'introspecció de la seva obra. Jo, que els he acompanyat en el camí, he quedat sorprès de la serenor amb què assumeixen el seu destí i renuncien a pràcticament tot el que encara semblava que els quedava en aquest món. En 2 països he vist fugir la gent així, a centenars de milers, a Espanya i a la Xina. I em fa terror pensar que altres centenars de milers de persones d'altres parts del món, que ara potser creuen que viuen feliçment, puguin patir, potser ja ara, la mateixa sort. Així és com s'ha tornat en aquests darrers anys el món on volíem viure. Incluso en ese momento en el que está huyendo de la guerra civil española y está huyendo con los perdedores, se da cuenta de que esos perdedores le recuerdan a los que ha visto perder la guerra en China y empieza a pensar que no van a ser los únicos que va a haber. Y en realidad acierta, ¿no? Solamente se confunde en el número, no son centenares de miles, son millones de seres humanos. Estamos hablando de 50 millones de muertos en la Segunda Guerra Mundial y posiblemente estaremos hablando de 100 millones de desplazados y refugiados en los 6 años que duró la Segunda Guerra Mundial. El fet que faci servir aquell reportatge per universalitzar el patiment dels espanyols és un intent de convèncer la gent que allò els ha d'importar, que els ha d'importar el que passa a Espanya, perquè ells poden ser els següents. Allò ho deien tots. Tots deien, això és el que passa a Espanya. Passa perquè vosaltres no heu estat capaços de veure l'amenaça del feixisme. I si no sou conscients de l'amenaça del feixisme, això passarà a tot arreu. No és fàcil ser sempre allà a tocar i no poder fer res més que documentar tot el patiment que els altres han de suportar. Capa no solament és pioner amb les imatges, sinó també a l'escriure aquesta frase el que fa és crear un debat que encara ara no s'ha acabat, ni suposo que s'acabarà mai, perquè, com deia abans, depèn de l'ètica. Està clar que sense la imatge no hi ha la notícia i sense la notícia no hi ha debat. Sinceramente, yo lo entiendo, ¿no? A mí, durante muchas de mis coberturas me ha ocurrido algo parecido, de ver que no puedes hacer nada. Ves a la gente morir, ves a la gente huir, ves a la gente que ha perdido todo, y tú lo único que puedes hacer es coger una cámara fotográfica y fotografiar lo mejor posible la esencia de ese desastre, ¿no? De esa catástrofe. Com pots mirar a través de la teva càmera quan hi ha tant d'horror al teu voltant? Jo no sé com ho fan els fotògrafs, perquè això requereix fer servir com a mínim 2 ments. La ment del testimoni compassiu, que sent l'horror d'allò que presencia i que després ho expressa per escrit, però també la del fotògraf que entén que la seva feina com a testimoni és captar una imatge visualment efectiva. No feia gaire que dominaven el mitjà, però ja feien servir la càmera d'una manera que ells creien que podia comunicar alguna cosa. Quan diu que és difícil ser aquí i no poder ajudar, crec que l'altra idea que no expressa és «però estic fotografiant això, i la meva foto farà la volta al món i dirà a tothom que ha d'ajudar aquesta gent».
A la carretera dels refugiats. Sovint és ben estrany allò que la gent tria com a imprescindible. Les dones de la dreta amb només un matalàs ja fan prou, però consideren que el nen no pot faltar-li al bressol. És en aquest punt, a la sortida de l'Arbós en direcció a Barcelona, a la N340, on es va aturar Robert Capa per fotografiar un grup de refugiats que hi havia aquí. El mur i el baluard es conserven exactament igual 75 anys després. De paciencia y buscar situarse. Por ejemplo, esta casa tiene que ser visible desde aquí. Y esta también, y esta. Entonces, podem veure perfectament dos grups de 3 avions en direcció nord-sud i que estan sobrevolant la carena del litoral. Sí, el castillo de Peñafort que se identifica claramente. Posiblemente sea el último vuelo que hicieron por esta zona los aviones republicanos. Per la formació i pel tipus d'imatge que tenim aquí, tot i que no és molt clara, siguin xatos, degut a la formació i sobretot el fet que sembla que es pugui apreciar el tren d'aterratge. Exacto, sí, en algunos se aprecia, fijándose bien, se ve que son tren de aterrizaje fijo, sí. Penso que no hi ha dubte que són avions republicans i tampoc hi ha dubte que siguin xatos, Polikarpov i 15, degut a que pràcticament era l'únic avió que tenia el tren d'aterratge no retràctil i en la fotografia, en els perfils, es pot apreciar, encara que molt poc, aquest tren d'aterratge. Me coinciden las cosas porque Tarragona había ya caído en poder de los franquistas. Todavía estos aviones republicanos podrían permitirse avanzar un poco más hacia el sur, pero luego ya después se les sería muy difícil. Están aquí. Estos árboles supongo que serían más pequeños, no existían. Sí. Els cipressos aquests... El lateral sí. Després, a sobre, la casa. La casa aquella, sí. Que és verd. I a darrere de tot... Aquella bajada, sí. Y luego ya sube y acaba aquí mismo, justo sí. Esas dos casas posiblemente sean estas... Estas de aquí, sí. El sistema funcionava tan de pressa com podia. Passaven 2 setmanes. Entre que es feia la foto al front, s'enviava a Barcelona i després anava a París, al laboratori, es revelava, s'hi posava el peu de foto, es passava a la gent i després a la revista, que la publicava. Allà es publicava molt més de pressa que les revistes americanes, que ho treien 2 setmanes més tard, perquè s'havien d'enviar a Nova York. Al revers de les còpies es veuen rastres dels llocs on han estat. S'hi veuen els segells de Picture Post o de l'agència Pix, marques dels reveladors, peus de foto en anglès, en francès, en alemany. És un mapa fantàstic de la història d'aquestes còpies. Algunes estan brutes, altres tenen taques de cafè. Aquestes còpies van viatjar molt. Van passar per l'estudi que Capa tenia a París el 1939. Capa va deixar el contingut del seu estudi a un veí que també era fotògraf. Crec que en aquella època no el va arribar a recuperar, tot aquest material. Va llogar aquest estudi, que era un taller de pintor del barri de Montparnasse. Un taller molt bonic.
on va organitzar la seva activitat de fotògraf. Des d'allà va organitzar la comercialització, el revelat i la comercialització de les fotografies de capa que van circular per tot el món. Vaig entrar aquí quan devia tenir uns 18 anys per treballar per un fotògraf de reportatges que es deia Müller i que ja vivia aquí abans de la guerra. Per tant, ell era vell, entre cometes, i jo era jove. Li vaig preguntar si havia conegut Henri Cartier-Bresson i ell em va dir: "I tant que conec Cartier-Bresson. Si coneixia Doisneau, naturalment." Llavors li vaig preguntar: "I capa?" Capa va dir: "D'obres de capa en tinc un munt a les golfes." Jo vaig pensar, no pot ser. No sap el que es diu aquest home. Tan bon punt vaig obrir la porta, van començar a caure coses. Recordo que hi havia cadires, butaques de fusta. Vaig tancar i no m'ho vaig tornar a mirar durant anys. Al cap de 15 anys vaig pensar, va, endreçaré aquella habitació. Vaig llançar un munt de coses, llavors vaig girar una foto i vaig veure que hi deia foto capa. De negatius n'hi havia uns 200. De les fotos d'Espanya no em vaig trobar les còpies. Només hi havia els negatius. Naturalment, de seguida em vaig treure contactes per ampliar. Hi havia 4 fotos del que jo en dic la desbandada, quan els republicans fugien. Quan es va morir, el germà de Capa va venir a buscar les fotos. Ell no va venir mai a recuperar tot allò. Es dedicava a fer fotos i prou. Era el seu ofici. Allò no havia d'anar a cap museu ni enlloc. Ells eren periodistes, feien fotoperiodisme. En general, Capa no fotografiava temes amb sang, escabrosos. Al principi no ho feia. Però cap al final de la guerra, l'any 39, sí que va tocar temes més sagnants. La mort, de veritat. La mort queda dins de l'enquadrament, no a fora. Aquesta anciana és l'única que ha sobreviscut a l'atac dels avions contra el carro on anava. No s'ha fet ni una ferida, però no para de donar voltes al carro des de fa hores, completament trasbalsada i absent. Ha recollit un parell de coses, una manta que s'ha posat al braç i un parell de culleres que du a la mà. Parla sola tota l'estona, però quan la criden no contesta. És l'única supervivent davant del seu carro. Capa ens diu que dona voltes al carro sense parar. Aquella angoixa, aquella incapacitat per entendre res. Capa va considerar que allò era una il·lustració clau per simbolitzar el que havia vist a la carretera. Que la història d'aquella dona li permetria expressar aquell horror extrem, aquella absurditat extrema, la insensatesa de la guerra. La Guerra Civil Espanyola és la primera guerra en què s'aplica aquest concepte de guerra total que havia estat desenvolupat teòricament però que no s'havia aplicat. Guerra total significa que quan un país entra en guerra hi entra tot el país. No solament els soldats que estan al front combatent, sinó que la rereguarda també forma part de la guerra i, per tant, esdevé un objectiu militar dels enemics.
estàvem allà a la vinya replegant menjar per les bèsties i va sortir un avió i ens metrallava. La mama tenia roba estesa aquí baix de la vinya, que teníem la vinya, i va quedar tot perdigonada. Aquí un pont que hi havia, van matar 2 cavalls o 2 mules, no ho sé, i després les van cremar. El drama de les poblacions civils atacades per avions que les metrallaven i els llançaven bombes amb vols rasants va esdevenir un fet molt habitual durant la Segona Guerra Mundial. La gent que va donar testimoni d'allò en aquella època, com Robert Capa, sempre va dir que allò era un assaig general, que si allà es matava la gent d'aquella manera, també passaria en altres llocs. La informació que tenim del 15 de gener de l'aviació franquista ofereix una sèrie de dades que ens permeten afirmar que els avions que van actuar entre Tarragona i Vilafranca del Penedès van ser avions de la Legió Còndor alemanya. En aquest cas hi havia unes ordres molt clares, que era intentar atacar les línies de retirada de l'exèrcit republicà, sobretot la Nacional 340, que és la que portava un major nombre de soldats republicans i un major nombre de refugiats civils que retiraven. Veient aquelles fotos de famílies destrossades amb totes les seves coses en un carro i després els carros destrossats, entenem realment què significava la Guerra Civil Espanyola per a una gent que no tenia res a veure amb la guerra, que era una víctima innocent de la guerra. Tot allò va provocar la crisi de refugiats més gran de la guerra, que va ser quan 450.000 persones van sortir de Barcelona per anar cap a la frontera francesa. Ningú sap quanta gent va morir en aquella marxa, en l'èxode des de Barcelona cap a la frontera francesa, perquè els bombardejaven els avions alemanys i italians. Evidentment, allò es va convertir en una gran crisi humanitària. Als últims dies de gener del 39, l'estat francès obre la frontera, que havia posat moltes dificultats perquè hi passés gent, perquè ells esperaven rebre unes 30 o 40.000 persones i en van passar 470.000. Aquestes persones no saben posar-les, i llavors, de forma absolutament improvisada, creen uns camps d'aquell, de camps d'acollida, que després ells mateixos alguna vegada en diuen camps de concentració, a les platges d'Argelers, de Sant Ciprià, de Ribes Altes, etc. Sembla que hagi d'estar molt bé que t'obliguin a anar a una platja del sud de França, però sense cap mena de sostre i amb el fred de febrer, la gent havia de fer forats a la sorra per refugiar-se. Naturalment, més endavant van poder construir uns refugis com calia, però van passar molts mesos. Durant els primers mesos, els camps de concentració de França hi arribaven a morir de 2.000 a 3.000 persones cada setmana, de malnutrició i de malalties.
Capa va venir a Nova York el 1939 i s'hi va estar un any o dos treballant per la revista Life, però de seguida se'n va anar a fer un reportatge a Londres i durant la Segona Guerra Mundial va ser el fotògraf oficial de la revista Life i de les forces aliades. El 15 de gener de 1939 feia poc que jo havia començat a treballar a Time Life com a col·laborador. Ni tan sols formava part de la plantilla de la revista Life aquell dia. Al cap d'uns quants mesos vaig conèixer Capa. Capa era divertit. Recordo més els moments divertits amb ell que no pas els moments seriosos. Crec que el Bob patia molt. Ell sabia que era pràcticament presoner de la seva professió. Al final de la Guerra Mundial no sabia ben bé què fer. Va cobrir molt bé la guerra a Israel. Havia de ser la seva última guerra, però Life li va demanar que cobrís la guerra dels francesos a Indoxina i va dir que sí. Jo ho vaig passar molt malament. Vaig ser jo qui li va assignar aquella missió perquè a Magnum jo era l'encarregat d'això. Li vaig dir: Bob, no és la nostra guerra. Però ell em va respondre: hi aniré igualment. Ens veurem a París. Y en el 54 se va a Indochina porque un fotógrafo de Life tiene que volver a su casa por la muerte de un familiar y él pisa una mina y muere, ¿no? Sempre que veig aquestes fotografies de Robert Capa del 15 de gener, em ve al cap una cita de l'escriptor francès Albert Camus, que va estar a la Guerra Civil Espanyola. Ell va dir: va ser Espanya on la meva generació va aprendre que es pot tenir raó i ser derrotat, que la força pot destruir l'ànima i que a vegades el coratge no obté cap mena de recompensa.